Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquests preciosos jardins de Playa Armengol. I gràcies per respondre ràpidament a la convocatòria, que s'ha fet poc temps, però que és una convocatòria que a ningú se li escapa, que és per respondre a una pregunta que els propis mitjans de comunicació m'heu traslladat de forma reiterada els darrers mesos. I tal com ja vaig comentar, de cara a les eleccions municipals del 2023, vaig considerar que nosaltres com a govern municipal actual i jo com a alcaldessa hem d'exercir les nostres funcions, però també entenc, doncs, que un any abans de que es produeixin les eleccions al maig vinent, és lògic, no?, que tant els mitjans de comunicació com la ciutadania, doncs, vulgueu saber qui seran els propers candidats i com seran els processos interns de les diferents formacions polítiques que optarem al mandat següent. En el meu cas, com sabeu, aquest és el meu segon mandat. Porto 7 anys d'alcaldessa de la ciutat de Barcelona. Això per mi és un honor, és un enorme honor ser alcaldessa de la meva ciutat. Però això no és un projecte individual, és un projecte col·lectiu on participen milers de persones. I les moltíssimes coses que hem pogut fer aquests 7 anys de mandat al govern municipal s'han fet gràcies a la implicació de moltíssima gent. Per això, respecte a la possibilitat d'optar a un tercer mandat a les eleccions del 2023, jo el que vaig traslladar a la nostra organització, a Barcelona en Comú, és que havia de ser la pròpia organització que comencés aquest procés de debat de com encarar aquestes eleccions el 2023, i que, en tot cas, si jo havia d'optar o no a un tercer mandat, qui primer ho havia de debatre era l'organització. Em sembla el més democràtic, em sembla el més transparent. Com sempre he dit, aquest no és un projecte individual, és un projecte col·lectiu. I la veritat és que estic molt agraïda perquè Barcelona en Comú ha fet un procés molt ampli, molt plural, molt respectuós, de diferents debats que van culminar, com sabeu, amb un plenari en el que jo no era present, era fora de viatge, i el cap de setmana passat, doncs, Barcelona en Comú va fer un plenari de debat on finalment es va acordar per una amplíssima majoria demanar-me o proposar-me que opti a un tercer mandat. I el primer que vull fer és agrair profundament a totes les persones, a tots els i les activistes de Barcelona en Comú, de les assemblees de barri, de tots i cadascun dels barris, dels diferents eixos, de totes les comissions. Tenim una grandíssima organització, és un orgull també formar part d'aquest projecte que és Barcelona en Comú, que no només amb la forta implicació de tota la gent que hi ha en aquesta organització es pot explicar que aquelles que avui estem en el grup municipal puguem estar fent totes les coses que estem fent. Un cop que Barcelona en Comú m'ha fet la proposta d'optar un tercer mandat, doncs ahir em vaig poder reunir amb la coordinadora de Barcelona en Comú, que és un espai ampli de govern intern, i els hi vaig traslladar que sí, que serà un honor i serà una alegria poder optar al tercer mandat a l'alcaldia de Barcelona per consolidar aquest projecte de la Barcelona del futur per un nou model de ciutat que ja es fa visible, la ciutat, perquè ja l'estem transformant, perquè ja som la ciutat amb més inversió social, amb més habitatge social que s'està construint a tot l'Estat, perquè ja som una de les ciutats referents en la lluita contra el canvi climàtic i en la transformació urbana per fer una ciutat més verda, més saludable, però també més justa, que no deixi a ningú enrere, una ciutat amb diversificació econòmica, que no depengui de cap monocultiu ni que tampoc es quedi en mans de l'especulació, sinó una ciutat que aposti per l'educació, per la cultura, per la ciència, per la tecnologia, per sectors estratègics del segle XXI que comptin amb tot el talent de la nostra ciutat. Aquest model, com dic, crec que ja és visible, no? Crec que s'està veient a la ciutat, crec que això ningú ho discuteix, però aquest model necessita un tercer mandat. De fet, aquests anys han estat anys complicats. Com sabeu, ens ha tocat un període històric molt excepcional, on han passat moltíssimes coses, tant en l'anterior mandat com en aquest. Les últimes són la pandèmia, després ara la guerra a Europa amb totes les repercussions econòmiques que també té a casa nostra, però també tota la tensió política. Això ha fet que haguéssim d'enfrontar moltes dificultats, que haguéssim de replanificar moltes coses i per tant no ha estat senzill, i malgrat això l'orgull que tenim és que hi ha centenars de projectes en marxa a la ciutat que mereixen, no?, ser consolidats i arribar a tots els barris. Per tant, amb aquesta il·lusió i amb aquest convenciment, no?, de que aquest projecte val la pena
i que val la pena aquest tercer mandat per consolidar aquesta transformació de la ciutat, doncs per mi és un honor anunciar que sí, que accepto la proposta de Barcelona en Comú de tornar a ser l'alcaldessa d'aquesta ciutat, de guanyar Barcelona per la seva gent i guanyar la Barcelona del futur que volem, una ciutat més verda, més justa, més innovadora i orgullosament diversa. També voldria fer un esment a que això no era obvi, no? Perquè el fet de que m'ho heu preguntat moltes vegades o que jo hagi demanat expressament a l'organització que hi hagués un debat previ sense mi no és una escenificació, sinó que a mi no em semblava evident que jo hagués d'optar un tercer mandat. I en quin sentit ho dic? Doncs que, com dic, no me n'he penedit ni un sol dia de ser alcaldessa d'aquesta ciutat, perquè realment és un privilegi estar en primera línia d'una ciutat tan viva, amb tanta gent que fa coses meravelloses a tots els barris. Per tant, això no me n'he penedit ni un sol dia, però és veritat també que la política ha de ser renovació. I també és veritat que en una època, com dic, tan intensa com la que ens ha tocat viure, doncs també hi ha costos personals i també hi ha una part de sacrifici personal, i això tampoc ho voldria obviar. I per tant jo li he demanat a l'organització que fes la reflexió al marge de mi, sense que jo estigués present, perquè la pogués fer amb absoluta llibertat, però jo també m'he pres el meu temps per parlar doncs, amb el meu entorn més proper, específicament amb la meva família, que també assumeix part dels costos d'aquesta decisió. I això volia fer-ho visible, no vull amagar-ho, perquè efectivament, com dic, és un honor, és un privilegi ser alcaldessa d'aquesta ciutat. Estic convençudíssima, més convençuda que mai, del projecte de transformació que estem fent i que val molt la pena batallar, no?, i guanyar un tercer mandat per consolidar aquest projecte, però alhora també és veritat que en termes personals això doncs, a vegades té costos, sacrificis, no pots dedicar a les teves persones estimades el temps que voldries destinar i per tant crec que això també s'havia de valorar, no? I crec que com que totes les persones que estem en política som humanes, doncs també està bé visibilitzar aquest període de reflexió, els dubtes raonables i que finalment, doncs que sí, que amb tot el convenciment i també agraint doncs, el meu entorn familiar, personal més proper, el suport i el convenciment, no? d'estar al meu costat per fer aquest pas, doncs amb alegria, amb molta alegria, dic que em presento com a alcaldessa per guanyar les properes eleccions i per sumar el màxim de suports. De fet, també crec que aquest tercer mandat serà diferent als anteriors, perquè com dic, a diferència d'altres institucions que han estat molt paralitzades per diferents temes, Barcelona no s'ha aturat, malgrat tota la tensió política que hi ha hagut en el primer mandat, malgrat la pandèmia, malgrat les moltes coses que ens han passat, Barcelona mai s'ha aturat i, com dic, tenim projectes ara mateix de transformació a tota la ciutat, projectes que són reconeguts internacionalment i que mereixen ser consolidats. I per tant, com dic, és un honor treballar per això i treballar també per convèncer molta gent que potser quan vam arribar a les institucions, en la mesura en què érem gent que no teníem experiència de política professional i de gestió a la institució, doncs és lògic, no?, que molts veïns i veïnes poguessin tenir dubtes sobre si ho podíem fer bé. A mi una de les coses que m'il·lusiona és que ara pel carrer sovint em passa que persones que em diuen no et vaig votar però ara et votaré perquè crec que esteu fent bé. No tot, evidentment, perquè no tothom està d'acord amb tot, però sí que estic veient un model de ciutat que crec que és el que necessitem, amb les prioritats que necessitem. I aquesta és la nostra il·lusió també. O sigui, la il·lusió és que aquesta transformació que ja és visible a Barcelona, aquest model de ciutat que dona resposta als reptes del segle XXI, com estan fent altres grans capitals europees, aquesta transformació l'estem fent amb la gent, amb els veïns i les veïnes, i és amb la gent que volem culminar aquest procés de transformació i guanyar la Barcelona del futur. I finalment, abans de donar-vos la paraula, també volia destacar que, igual que he destacat la importància, no?, de que Barcelona en Comú fes un procés com a organització de reflexió sobre si jo havia d'optar o no a un tercer mandat, jo he insistit sempre, tant a la interna com a l'externa, que governar la ciutat de Barcelona i impulsar tots els moltíssims projectes que s'estan fent, molts d'ells innovadors que no s'havien fet mai i que avui són una realitat, doncs tot això només ho pot fer un equip de gent molt compromesa. I en aquest sentit doncs, agraeixo molt avui que m'acompanyin les tinentes d'alcaldia i el tinent d'alcalde, la Janet, la Laura i el Jordi. Els he demanat jo que m'acompanyessin perquè em sembla molt important que encara que avui el que fem visible és que sóc jo qui optarà a unes primàries dins de l'organització per optar al tercer mandat, però això sempre és una feina d'equip.
i la feinada que s'està fent ara mateix el govern de la ciutat només s'explica pel compromís del conjunt del grup municipal. Avui no era pràctic ni viable que estiguéssim aquí tot el grup municipal, però sí, per això agraeixo que el tinent i les tinentes d'alcaldia m'acompanyin, perquè, com dic, això és una feina d'equip. Valoro moltíssim la seva feina, la seva dedicació, que també en el seu cas implica certs sacrificis personals en aquesta dedicació exclusiva pràcticament que requereix aquesta feina, i per tant no comparec sola, sinó que comparec acompanyada per donar també aquest missatge, no?, de que això no és una cosa de l'Ada Colau, sinó que és una feina d'equip. I això em sembla fonamental destacar-ho, subratllar-ho i posar-ho molt en valor, amb agraïment per part meva. I ja estaria. Bàsicament, aquesta era la comunicació que us volia fer. És una comunicació breu i clara, però no sé si a algú li queda algun dubte, em voleu fer preguntes. Evidentment, m'avanço, hi haurà ara diferents passos, que el fet de que el plenari m'hagi demanat que opti un tercer mandat no vol dir que deixem de fer tots els procediments de democràcia interna que estan establerts. Es faran tots els procediments. Es faran les primàries, per si algú més es volgués presentar a les primàries, i es faran tots els passos com estan previstos en els reglaments interns de l'organització. Però jo sí que el que he decidit és optar a les primàries de Barcelona en Comú per anar a guanyar un tercer mandat.